pont. De fet, s'hi veu perfectament el pas del temps. El poble de Roda és molt antic i enguany celebrem els 1.200 anys 1.200 anys de què? del nom de Roda. Com podem estar segurs que el nom té tants anys? Doncs gràcies a la documentació escrita. Precisament, als Annals Reials de Lluís el Piadós, que és el fill de Carlemany, hi ha escrit que Aissó va destruir Roda ciutat l'any 826. I aquest Aissó és un noble visigot i andalusí que va participar en la destrucció de Roda ciutat l'any 826. Podria ser més antic aquest nom? Doncs sí, podria ser molt més antic aquest nom. Del segle VI, després de Crist, o sigui de l'any 500 i escaig, que és quan van arribar els visigots aquí, a casa nostra. I d'això en trobem proves, no tan sols perquè les quívites són visigodes, sinó que a més tenim les sitges, que estan datades amb radiocarboni, que ens donen aquestes dates, i tenim també la gran muralla construïda pels visigots i que després aprofiten els carolingis. Una quívites és una fortalesa, una gran fortalesa, que comprèn un ampli territori. En aquest cas seria des de les Guilleries, part del Cabrerès, la part baixa, tota la part fins a Manlleu i el Voltreganès i una gran part de la Plana de Vic. I sabem què vol dir Roda i què vol dir aquest nom? Doncs sí, més o menys. Hi ha dues teories. Una que fos d'origen cèltic, els antics celtes, i que fes referència a la rodona, a la volta que dona el riu Ter aquí, a davant nostre, en aquest meandre. I l'altra que fos d'origen grec, per influència dels grecs d'Empúries que arribarien a través del Ter, precisament. I què commemorem, doncs? Bé, el que commemorem és precisament els 1.200 anys que trobem aquest nom escrit, Roda, Roda ciutat. I es troba en una cita de Lluís el Piadós, als Annals Reials, que era un llibre on s'apuntaven totes les coses importants i allà es diu que Aissó va destruir Roda ciutat. Això l'any 826. Però, de fet, Roda, el nostre poble, és molt més antic que tot això. Com us he dit abans, pot ser d'origen celta. Aquí les excavacions ens donen des de bronze final, passant per ibèric, per tant, té més de 2.800 anys.